Jo no tinc Spotify Premium, aleshores pues, vas descobrir que en la llista d'èxitos Espanya me deixaven canviar la cançó perquè Spotify aprieta però no ahoga. Aleshores m'he tirat una setmana sencera en bucle amb Tu me dejaste de querer i Daquiti. Bueno, què així d'ahir? Pues així d'ahir barrejar la idea de desamor i Bad Bunny, perquè bueno, Zetangana, vale, todo muy bien, ok, però no estem valorant suficient les dietes de desamor que fa Bad Bunny. Al otro mal. ¡Qué año más mamabicho! ¡Maldito año nuevo! Anem a parlar del desamor i de Bad Bunny. Bueno, Bad Bunny és un xic, i dic xic perquè resulta que té 4 anys més que jo, o sigui, en esta entrevista té un any més dels que tinc jo ara, o sea, ¿cómo de fuerte es esto? Que se cría en Vega Baja, que diu, ¿la Vega Baja del País Valencià? No, és Puerto Rico. Benito Antonio Martínez Ocasio, per cert, Ocasio, bien ese apellido ahí, és un xic que és fill d'un camioner i d'una mestra, que es cria en Puerto Rico. Per lo que m'he estat mirant jo, he tingut com 2 relacions bastant llargues. I tot i això, jo no sé d'on s'ha tret les lletres que se fa super de desamor. Jo crec que Bad Bunny representa molt bé a la joventut d'ara mateix perquè és com un estat continu d'intensitat, de sentimientos, de amor i desamor tot el rato. I este xic ho expressa molt bé, té unes lletres, jo de veritat ho dic. També és per el gènere en el que se mou i tal, però té unes lletres molt xules. De fet, només fa falta clavar-se a Twitter. El tema del desamor jo sí que he vist una progressió en Bad Bunny. En els primers temes, vale, diguem, hi ha un amor en plan mal. O sigui, hi ha un amor que acaba mal i que això el du a un descontrol, drogas, sexe, molts rotllos, todo mal. Per exemple, un dels primers temazos que té ell és el de Diles. Diles que yo me sé tus poses favoritas. Jo li vaig a dir a Bad Bunny que s'ha de llegir Bodas de sangre de Lorca. I a pas que se veja la pel·lícula, perquè és que és tal qual, en plan, eixe triangle amorós entre o sigui, una xica i un xic que tenen molta química, però després està el novio, bueno. Bodas de sangre. Més cançons així, per exemple, té la de Soy Peor. No me vuelvo a enamorar. Sigue tu camino que sin ti me va mejor. Todo mal, o sigui, he estat en una xica i he acabat super mal i això m'ha fet drogar-me a saco, estar super enfadado con la vida, estar també super mal en les dones, i a mi això m'ha recordat a... Primer, Bad Bunny hauria de llegir-se a Houellebecq. Bueno, en realitat no, perquè si s'haguera llegit a Houellebecq, a lo millor haguera acabat encara pitjor. Houellebecq, bueno, com es diga, és un senyor un poquet misògin que té novel·les on està todo mal, estoy enfadado con la vida me trata mal. I, per exemple, Serotonina és una novel·la on el protagonista té una relació de merda amb totes les dones. I això em recorda també a L'Espill, de Jaume Roig, que és obra misògina per excel·lència, que també, pues, per aquestes cançons, a mi me pega molt. La de Ni bien ni mal a mi me recorda a El Jugador. Sin ti no me va bien, tampoco me va mal. Pase lo que pase, no te voy a llamar. En El Jugador, que bueno, el protagonista fa la seva vida, està obsessionat amb la xica esta. El tema dels diners en El Jugador també té molta importància. A més, en Ni bien ni mal, en el videoclip, la història que se mostra és com que la xica busca molt el tema dels diners, o sigui, el tema, sí, perquè li vol que tinga un barco ahí super gigante, un vaixell enorme i super pastoso, i ell té pues un bote. ¿En ese bote? Pero ¿y de dónde a ti se te ocurre que yo me voy a meter en ese bote? ¿Qué tiene de malo? Nada. ¿Sabes qué? Yo creo que tenemos que terminar, ¿sí? Bad Bunny, bueno, té una entrevista on li diuen en plan de, bueno, tú dices muchas groserías, La música tuya tiene letra fuertona. Sí, un poquito porque... ¿Por qué? Tiene que hablar malo, don Francisco. ¿Ah? Tiene que hablar malo. ¿Tiene que hablar malo? Sí, tiene que decir una grosería. No puedo decir ¿No yo, puedo aquí en televisión? pero sí, no porque me ponen un pito. Ok. En moltes de les seues cançons està parlant sempre de mogudes sexuals i tal, i per exemple en la que hem dit, la de Diles, parla molt de com que ella potser està enrotllant-se en una xica, la xica té novio i a ell li dona igual perquè ell se sent superguai de la vida.
pues jo li vaig recomanar que Bad Bunny hauria de llegir algo sobre poliamor, o sigui, este llibre és molt guai perquè no és que te vaja a convertir-te al poliamor, sinó que te fa veure les relacions monògames des d'una perspectiva crítica i que tu pugues dir, bueno, pues a lo millor vull continuar sent monògam, però canviant unes cosites. Perquè el tema del sexe i de les relacions sentimentals, bueno, és com el gran tema de la nostra generació, per a mi, o un dels grans temes. Tokyo Blues, per a mi, o sigui, les relacions que hi ha en Tokyo Blues són molt rares, però són molt reals en la nostra generació, en plan de això de que n'hi ha sexe però no s'acaba de parlar, que sent cadascuno. El tema de la sexualitat està ahí com molt candent i no acaba de relacionar-se encara amb les relacions que no tenen per què ser relacions sentimentals tancades, en plan de nos liamos y nos casamos. I de fet a mi el Tokyo Blues me recorda moltíssim a la cançó que ha tret amb Rosalía, la de La noche de anoche, perquè diu algo així com pero al final nada de lo nuestro fue en serio y ya me ha pasado que me han ilusionado y ya me ha pasado que me han abandonado. és un rollete que tenen dos persones una nit que pues pa uno significa molt. Murakami Tokyo Blues. Y estos colores, culitos Murakami. I el tema de la sexualitat, que també s'explora bastant guai en Sally Rooney. En este canal ja coneguem a Sally Rooney de sobres. Conversations with Friends, bueno, que també li podria anar la de A mí me gustan mayores, pero bueno, ese es otro tema. Pero si te gustan uso pues con otro vete. Conversations with Friends és una novel·la on la protagonista té un rollete amb un xic que és més major que ella. Ojo, cuidado, que també podria ser Diles, però al revés. La té nòvia. Aleshores, claro, ahí n'hi ha un rollo raro. El tema de la sexualitat, Sally Rooney, Tokyo Blues i que se llegisca Benito, algo de poliamor, li aniria molt bé. Vale, després hi ha una fase de Bad Bunny que jo crec que és més el Por Siempre, la cançó Solo de mi. Yo no soy tuyo ni de nadie, yo soy solo de mí. És una xica a la que li pega la seva parella, bueno, se dona a entendre això en el videoclip. I per a Solo de mi jo li recomanaria Aloma, de Mercè Rodoreda, classicazo. Anem a passar a la cançó més trista sobre amor que té Bad Bunny, que és Amorfoda. Ahir vaig assabentar-me que Amorfoda són com dues paraules en portuguès que significa com a la merda l'amor, en plan fuck love. No quiero que más nadie me hable de amor, ya me cansé. Jo, per a Amorfoda, li vaig a recomanar Amor Líquido, perquè és eixa fase on ho has deixat en la teva parella, no creus en el amor, o sea, no creus en el amor. En la cançó de Soy Peor parla de matar a Cupido, o sea, what the fuck. Amor Líquido, Bauman te solucionarà molts dubtes. Si veu a tu mamà, que és de yo hago lo que me da la gana, perquè una cosa, poc s'ha parlat de que Bad Bunny ha tret 3 discos en un any, o sea, hola. La de Si veu a tu mamà, que és de les meves cançons favorites, vaig a dir-vos també, em recorda molt a Normal People, una novel·la sobre la que hem estat molt pesats també així. Me botaron del trabajo por estar mirando para abajo, pensando en ti, siempre cabizbajo. A banda de que les mares tenen un paper molt important en Normal People, tant la de Connell com la de Marianne, per motius diferents, narra molt quan una persona està de depressió o està molt trista i com li afecta això a la seva vida. Bueno, en el videoclip de Si veu a tu mamà hi ha un xic al principi que vol suïcidar-se. Tema suïcidis. Tokyo Blues, de nou, la manera en la que se tracten les malalties mentals de depressió. Connell, me encanta. Haciendo que me amas es full feliz final. Tratar de olvidar, ese ha sido nuestro error. Esta fase última de la relació on ja esteu mal, entonces esteu intentant salvar-ho, no sabeu com, però és que ahí ja no n'hi ha amor. Feliz final va d'una relació que està mal i que han acabat ja, aleshores se comencen a preguntar on va fallar, on va començar a anar mal el tema. I després, ja per acabar, té una altra fase que li veu un poc amb el disc este que fa amb el J Balvin, el de Oasis, que és com més content, més ya te olvidé. Baby, la vida es un ciclo, y lo que no sirve ya no lo recicla. Oasis té una cançó, la de La Canción, a mi em recorda moltíssim a Las ventajas de ser un marginado. És Avantatges de ser un marginat publicat per Sembra. No tenen el Shazam. Aleshores, escolten una cançó i els flipa aquesta cançó i el protagonista després està buscant-la per a regalar-li-la a la xica que li agrada, en plan de, guau, és nuestra canción. Es la canción. Pensaba que te había olvidado,
pero pusieron la canción. Hi ha una cançó que m'agrada molt, que és Antes que se acabe, que és com super positivista. Pa' darte problemas mejor te doy un beso. Recorda molt a el missatge superpositivista que té coses que los netos deberien saber, que bueno, esta és la autobiografia d'un músic. Este senyor té també com una de mogudes en xiques i en desamor que flipes, però mola perquè al final del llibre acaba dient en plan de, bueno, mira, jo he aconseguit viure de lo que m'agrada, que és la música, estic content, superpositivista. A mi me va ajudar molt este llibre a eixir d'una època així molt trista, així que Antes que s'acabe. Espero que us hagi agradat el vídeo. Bad Bunny m'agrada molt. T'aconseguís fer històries en cada cançó i això té molt de mèrit. També utilitza formes diferents d'expressió que ixen del molde superhetero. Pues, se pinta les ungles, té un videoclip on ix vestit de dona, a lo Freddie Mercury, no li importa dur falda, o sigui, crec que és bastant transgressor dins de l'ambient on es mou. I bueno, que eso, que Bad Bunny és l'essència de la nostra generació, és una persona que prova coses noves, que ha evolucionat, que està creixent, que és superintenso, que gasta les seues emocions i les seues experiències per a fer música que a nosaltres ens agrada molt. Crec que ja està. 2021, te esperamos.